de Zenit, sala central. Els informem que des de la prefectura s'ha activat el dispositiu Cronos, de reacció davant l'atemptat terrorista consumat. Atenció, vehicle baixant per la Rambla! S'estan duent a la gent! Un cotxe han vestit a gent al mig de la Rambla. Gent corrent, Rambla baix. Gent ferida, carrer Carme. 080, el Dragó 610, el DIN, ambulància a la Rambla, el DIN, ambulància. Jo vaig escoltar uns crits i ja vaig veure passar la furgoneta que baixava pel troncal de Rambles. A la primera dècima de segon ja estava clar que allò era un atemptat terrorista, no hi havia cap dubte. El primer que vam fer va ser córrer darrere de la furgoneta. Vaig informar per l'emissora, atropellament massiu a Rambles. I quan arribem a la Rambla, una altra dimensió. Apareixes allà, enmig del caos, cadàvers al terra, molta sang, et pares allà i dius, vale, està la furgoneta aquí, però clar, què pot passar a partir d'aquí? Pot ser que hi hagi explosius a dintre... I sí que comences a pensar, perquè en un primer moment tu veus víctimes, veus sangs, veus morts, però no ets conscient del que estàs veient. Quan arribes i seus és quan comences a ser conscient de tot el que ha passat. Tu tens por, molta por. Aquí jo no em fa vergonya, però és que aquesta por a vegades et mou i a mi m'movia aquesta por i el sentiment de fer la meva tasca ben feta i sobretot que aquell dia tenia que tornar a casa. Aquell dia no em quedava jo allí, tenia que tornar a casa. Per tots els indicatius a l'escolta. Es donen directrius que s'activa el pla Cronos. Adrecin els indicatius als punts de control assignats a cada regió. Atropellament. A veure, 0, sisplau, alcem immediatament. Ara mateix ens acaben de dir des de sala d'Esplugues, Ford Focus hauria atropellat a la Bravo 23 a un company. La diagonal en aquell moment estava abarrotada, ja s'havia format un col·lapse total. De cop i volta es va sentir una frenada, jo vaig aixecar el cap i ja no recordo més que saltar cap amunt i un munt de negró, caure al terra, girar-me per mirar el company que tenia al costat i no veure'l. Hi havia molts cotxes a controlar, això sí que era brutal. O sigui, jo estava posat, al primer cotxe i mira, va sortir el cotxe que no estava mirant en aquell moment. I ja després ve la foscor. La foscor és una accelerada, això no se m'oblida mai, la cara del conductor mirant-nos i després només recordo flaixos. No poder caminar, no poder parlar, veure una companya estesa al terra com un drap. Del 412, atemptat, al port de Cambrils, gent ferida, sisplau. Hi ha hagut tiroteig. Sí, forma, exacte. A on? Sentint a la companya que estava al punt del nàutic demanant ajuda, demanant, sisplau, que vingués algú que havien patit un atemptat i que havia una gent ferida. La companya, quan comunica, ho diu d'una manera molt clara. Informa, són paraules que no oblides mai, et queden gravades al cap. Informa de l'atropellament, diu que és atemptat, que han fet ús de les armes de foc. La informació va ser exacta. Sento el meu company que m'alerta i em diu
cuidado i la següent imatge que veig és un vehicle impactant a les meves cames. Quan es va fer difusió de la fotografia del presumpte conductor de la furgoneta que va realitzar els atropellaments, una persona de la població propera a Subirats va alertar que hi havia un individu sospitós que li semblava que podia ser la persona, cosa que va resultar que així va ser. Val, prioritat aquí, a la depuradora, cinturó explosiu. Vam rebre l'avís que havíem vist un nou possible sospitós, un de tants avisos. Vam sortir del vehicle, vam caminar tan sols 5 metres i d'uns 30-40 metres va sortir una persona. Es va alçar la camisa ensenyant el que era un cinturó explosiu. No hi havia dubte. Va començar a cridar a l'Allahu Akbar, va començar a córrer cap a nosaltres. I tot va ser segurament molt ràpid per la resta de companys, però ja et dic, per nosaltres va ser algo etern, va ser etern. El vam veure, li vam donar l'alto i realment puc dir que ningú està preparat per això. Treure l'arma i apuntar una persona, o sigui, apuntar aquella persona i veure que aquella persona et fa cas, va per tu, t'ensenya un cinturó d'explosius, ve directe cap a tu i saps que aquella persona no pararà fins que acabi amb la teva vida, no? La teva vida i les vides que puguin vindre després. Els moments de tensió que vam viure i que sol sabem els TEDx, per sort o per desgràcia, quan t'apropes a un artefacte que saps que pot esclatar, aquí som conscients que la primera errada pot ser l'última. Em van demostrar, tots els que formen part d'aquest cos, una valentia i una professionalitat que va més enllà del que li pertoca. Necessitem serveis d'emergència urgents, serveis d'emergència urgents, s'ha rebut? Hi ha hagut una explosió i tindríem alguns ferits, som companys o bombers. La nit abans havia hagut una explosió de gas, en principi era de gas, ningú sabia massa bé què és el que havia passat. Ens van dir que anéssim allí per a fer el cordó policial i fer el relleu als companys del matí. Va haver-hi una segona explosió en la que ens va afectar a nosaltres, sense una detonació molt forta, i jo recordo de mirar al cel tota una boira de pols. No hi sents de les oïdes i que tens companys ferits al terra estirats i que comencen a caure pedres de tots els tamanys. Tenim algun company greu. Tindríem uns 1, 2, 3, 4, 5 persones ferides. Jo crec que la gent es va sentir molt implicada, o sigui, molt directament afectada, no? Ens havien atacat d'alguna manera a casa, ens sentíem responsables de donar resposta, ens sentíem amb l'obligació, no? de defensar el que tenim. No? Era una mica, ens ataquen, hosti, som la policia, ens hem de posar tots fins al coll i hem de treure-ho endavant. En aquesta gran crisi, la gestió de la comunicació va ser fruit d'una estratègia prèvia dissenyada per la cap de l'àrea de comunicació, basada en 2 pilars bàsics. D'una banda, l'ús de les xarxes socials, principalment Twitter, i d'altra banda, un portaveu policial, en aquest cas el major del cos de Mossos d'Esquadra, que era l'encarregat de transmetre informació a la ciutadania, aportant professionalitat, seguretat i tranquil·litat. Bueno, quan et passa alguna cosa així, jo crec que te marca que hi ha un abans i un després. En el tema personal és pensar que avui hi ets i demà no hi ets. La nostra feina és així, tu surts a patrullar i no saps mai el que et trobaràs, no? Ser mosso d'esquadra se sent des del primer dia que et poses l'uniforme. Jo, per mi, la vocació la tenia clara abans i la tinc clara ara. I espero que tothom pugui sentir aquest sentiment de el que vam sentir tots en aquell moment i que ho poguéssim acabar d'agafar i continuar-lo en el temps, que encara ens queda molt de temps per treballar.
por, perquè ens sentim protegits pels nostres cossos i forces de seguretat, i confortats, i també orgullosos de la ràpida resposta dels equips d'emergència